La travessia d'Amposta a l'edat l'Ebre, setè memorial Manel Aixendri, va comptar amb 84 nedadors a la travessia llarga i amb 20 a la curta. La prova va estar organitzada pel Club Natació Amposta. El recorregut llarg de 2.005 metres el va dominar en categoria masculina Nil Ibáñez, de l'Atlètic Barceloneta, en un crono de 22.15, per davant de Xavier Crespo, del Club Deportivo Bilbao, i de José Javier Montón, del Tàrraco. Nil valorava la seva victòria. Bé, és una cursa que ja l'he repetit bastants anys, perquè està bastant divertida, a mi nedar a l'Ebre sempre m'agrada molt, i bueno, ja hem sortit jo i el noi que ha quedat segon junts, i hem anat pues, obrint camí així per dir alguna cosa, separant-nos del grup fins a la boia del final de tot, que està una mica passada al segon pont, i a la tornada pues, ens hem anat tantejant i al final pues, he tingut la sort d'estar una mica més fora avui i guanyar. Sí que és veritat que avui, que és el primer cop que em passa aquí, és que sí que quan hem fet el gir de canvi de direcció, com avui hi havia bastant de vent, es notava una mica de corrent en contra, que costava una mica respirar i poder fer bé les braçades per aquest onatge que hi havia. En categoria femenina, la travessia llarga la van dominar tres nedadores del Club Natació Barcelona. Per aquest ordre van ser Laura Rodríguez, guanyadora en un temps de 23-24, Marina Roca i Jessica Rodríguez. Pere Pinyana, vocal tresorer del Club Natació Amposta, recordava la figura de Manel Aixendri. Manel Aixendri és un dels fundadors del Club Natació Amposta i el promotor de que avui, a dia d'avui estiguem aquí al riu. Això és un momentet, en una horeta s'acaba la cursa, però detrás hi ha bastant de feina. I, bueno, però els que som tots els membres de la Junta i els altres socis del club, tot això ho fem amb moltes ganes i amb molta il·lusió. A més, estem veient que cada any hi ha una mica més de participació. D'altra banda, van dominar la travessia curta de 500 metres Laia Sánchez i Marc Escrivà, tots dos del Club Natació Amposta.